Hola, què tal? Com estan? Molt bon dissabte, cap de setmana nadalenc, amb temps benèvol, amb temps plàcid i només amb alguns núvols prims, com aquesta fotografia d'arxiu que ens capta en Josep Maria Costa i que la volem mostrar perquè és l'essència meteorològica de cara a aquesta pròxima nit i matinada. Nit de Nadal, amb aquest cel enteranyinat o enterbolit per bandes de núvols alts i prims que no són molt desenvolupats i no deixen més conseqüències que provocar això, aquest cel tèrbol i aquesta lluna que provoca una mena de lluminositat més apagada, més apaivagada. Mapa de símbols de cara a les pròximes hores. Aquest dia de Nadal es presenta molt plàcid i molt tranquil, només aquest cel entrenyinat. Aquestes bandes de núvols prims que responen a les parts de sota de fronts atlàntics que circulen i arriben molt desdibuixats i són molt poc estructurats. Per tant, deixaran aquest cel enteranyinat, aquesta radiació solar una mica més apaivagada, una mica més tènua, a causa d'aquests núvols molt poc desenvolupats que estan formats per cristalls de gel i, per tant, deixen passar la radiació solar. Bancs de boira matinals i temperatures fredes de nit, però tampoc extremadament fredes o glaçadores. Per tant, nit de Nadal amb temperatures pròpies d'aquesta època de l'any, però sense fer un fred excessiu o un fred extrem glaçador. No esperem gaires glaçades, o com a mínim si glaça serà a les valls i fondalades i temperatures pròximes als 0 graus. És el cas de la vall de Bianya o de la vall d'en Bas. Destaquem que hi haurà molta inversió tèrmica, això vol dir que els altiplans i zones com Santa Pau no hi glaçarà, 5 graus de mínima a Santa Pau, 7 o 8 graus de mínima a Batet de la Serra, temperatures clarament positives en alçada, perquè l'aire fred a causa de les altes pressions quedarà en flotat, quedarà disposat a les zones més baixes i també hi haurà molts contrastos tèrmics, temperatures diurnes que pugen. El dia de Nadal notarem molta bonança, molta suavitat a les hores centrals de la jornada, pràcticament primavera, 18 graus previstos a Besalú, 16 a Olot, 17 a Santa Pau, 15 graus a la vall de Bianya, a la vall d'en Bas i a les planes d'Hostoles. Per tant, temperatures diurnes molt confortables i molt agradables per anar a l'aire lliure i no passar fred. A la resta de comarques de Girona, nit de Nadal tranquil·la amb glaçades a l'interior, especialment valls i fondalades, sense precipitacions, i el dia de Nadal es presenta amb aquest cel enteranyinat o enterbolit, bandes de núvols alts, mitjans, que deixaran això, salats a blanquinós en algun moment, però no són núvols molt compactes, no seran núvols molt opacs, que tapin del tot la radiació solar, per tant la deixaran passar a través i provocaran salatges espectaculars que esperem que rebin les seves fotografies i que facin amb les càmeres, doncs això, imatges per tal de que nosaltres les puguem mostrar també a xarxes socials. Temperatures mínimes fredes a l'interior, temperatures màximes que oscil·laran entre els 14 i els 18 graus. A les comarques empordaneses, Pla de l'Estany, Gironès, a la zona del Fluvià i a la comarca de la Selva, valors molt suaus a les hores centrals de la jornada. L'abans de pronòstic, Sant Esteve, seguirem parlant de molt de sol amb núvols prims i molta bonança a les hores centrals de la jornada. Dimarts o dimecres es podrien mig ennuvolar, temperatures que reculen una mica i acabarem aquest 2016 amb estabilitat, amb bon temps, només l'ambient variable dijous i el dia de Cap d'Any, intervals de núvols amb poca possibilitat de precipitacions. Ens acomiadem aquí, que passin una bona nit de Nadal, bon Nadal i tornem demà. Adéu-siau.